Vivian Reding ha sortit d'aquest estudi i ha entrat el president del Consell Nacional d'Unió Democràtica, Ramon Espadaler, que és també el conseller d'Interior i que té desplaçats 1.900 efectius per vigilar aquest Mobile World Congress. És així, conseller? Bon dia. És així i tot va amb absoluta normalitat. Tot va amb normalitat? Sí. Nosaltres tenim un objectiu molt clar com a Departament d'Interior, que és no ser la notícia del Mobile Congress. Avui espero que no ho siguin i tampoc ho serà aquesta entrevista per parlar d'aquesta qüestió. Ens consta que vostè, el senyor Duran Lleida i altres membres d'Unió Democràtica van sopar amb Vivian Reding dissabte. Espero que estigués més relaxada, que no l'hem trobat aquest matí, francament. Doncs vàrem sopar i francament és una persona entranyable, que ens entén, que ens coneix, que aprecia, que té sensibilitat per la qüestió catalana, que la coneix de fa molts anys. Però aquesta tensió es deriva de la pressió que li està fent l'estat espanyol a la Comissió Europea? Deixi'm que faci una aproximació. S'imaginen fa uns anys, 2, 3, 4, 7 anys, que la vicepresidenta de la Comissió Europea vingués aquí i digués: escolti, vostès, el govern de l'estat espanyol, tenen un problema i no l'estan resolent perquè no són capaços de dialogar. Sí, sí. Diguem, sí. Això és el que al fons la senyora Reding... Però també està dient, que Catalunya ha d'estar dins d'Espanya. No infravalorem, però no infravalorem el fet de que s'està assenyalant d'una altra manera també, doncs, el que fa el govern d'Espanya amb aquesta incapacitat de dialogar. Jo crec que aquí li hem de donar un valor positiu. Després expressa la seva opinió, més que respectable, d'acord, doncs, amb la interpretació que fa algú tan rellevant com una vicepresidenta de la Comissió respecte als tractats europeus. No hem convidat a Ramon Espadaler per parlar d'això, sinó perquè aquest dissabte, però era inevitable, perquè avui ens hem despertat amb tots els diaris, amb la fotografia del senyor Duran i Lleida, amb Vivian Reding, que semblava que ahir no hi hagués hagut un esdeveniment a la Pedrera on ella va fer la trobada ciutadana, sinó que el protagonisme a la portada era per Unió. Unió Democràtica i el partit de la senyora Vivian Reding, que és belga, doncs pertanyem a la família d'un cristiana, i per tant va ser un sopar que tenia aquest interès de parlar de qüestions d'abast europeu, també de la situació, evidentment, política per la que està travessant Catalunya, i parlar una mica del futur, també, no? Hi havia l'eurodiputat sortint, per dir-ho així, Salvador Sedó, sí, hi havia l'eurodiputat entrant, Francesc Gambús, que aquesta és la notícia, una de les notícies això estava del Congrés d'Unió. Estava previst que fos així abans de fer el Consell Nacional i el Congrés d'Unió, per una raó òbvia, perquè el Salvador Sedó és l'eurodiputat i n'està exercint, perquè era el candidat i va ser el candidat avalat pel comitè de govern i molt majoritàriament el partit, i ell va fer aquest pas enrere, i el Francesc Gambús, no oblidem que té una condició també en política exterior, té llarga experiència i actualment és el director general de Relacions també Exteriors en el govern de la Generalitat. Per tant, els dos no és que improvisessin, sinó que els dos estaven convidats a participar d'aquest sopar per aquesta raó. Però escolti, ara no em fugirà d'estudi, em llegirà el guió i em dirà que el Salvador Sedó ha renunciat a les eleccions per motius personals. No m'ho dirà això, perquè no m'ho dirà mirant-me els ulls. Expliqui'm. Li puc mirar els ulls perfectament. El Salvador Sedó era el candidat del comitè de govern, a més ho era d'una manera unànim. I vostès ho havien avalat. I ell tenia tot l'aval. Jo vaig parlar amb ell quan durant, jo no estic al comitè de govern, perquè una estructura que el president del Consell Nacional no pertany al comitè de govern, em va dir: escolta, el Salvador Sedó, malgrat el suport unànim de tothom, diu que no està disposat i que, per tant, per raons personals, doncs, fa el pas enrere. Vàrem intentar, en el poc interval de temps entre el Comitè de Govern i el Consell Nacional, de dir: Salvador, et fem costat, tots plegats, i hi ha una unanimitat. Jo crec que el Salvador Sedó ha estat fent una molt bona feina a l'àmbit del Parlament Europeu, on es va incorporar més enllà de la meitat de la legislatura, i ell, doncs, en expressió col·loquial, no va voler baixar del burro. Era una decisió que tenia perfectament meditada i que nosaltres, evidentment, respectem. La respecten i, per tant, això tot prové d'una picabaralla i d'un malestar generat també per la seva mala relació amb Ramon Tremosa de Convergència Democràtica. Suposo que hi deu haver una negociació que s'hi ha saltat Salvador Sedó per raons personals, i entenem que sigui així. També tampoc Ramon Tremosa anirà a la llista de Convergència Democràtica. Vostès ho han parlat, això? Unió Democràtica ha escollit el seu candidat. Ho era Salvador Sedó, per aquesta renúncia va deixar de ser-ho i ha esdevingut, doncs, el Francesc Gambús. Convergència escollirà el seu candidat i nosaltres no farem cap tipus d'ingerència, com no haguéssim acceptat cap ingerència de Convergència respecte al nostre candidat. I aquí pau i després glòria. Per tant, cada partit està dotat dels seus mecanismes. El nostre passa perquè s'aprovi un candidat en el comitè de govern i aquest el sotmeti al Consell Nacional. És el que vàrem fer dissabte, amb aquest ensurt de canviar per aquesta renúncia personal de Salvador Sedó, i per tant, doncs, Convergència farà el que cregui quan hagi de fer, perquè li correspon designar el qui encapçala la candidatura, i a partir d'aquí, doncs, a treballar i a fer una campanya que és complicada.